A mi el que m'agrada és que a Badalona jo em sento bé i m'agrada que els meus familiars estiguin bé, perquè jo sense la meva família no sóc res. M'agrada els seus jocs que té, com la plaça de Trafalgar, el camp de Llefià, els parcs que hi ha els supermercats, hi ha casals. I m'agrada l'escola perquè ahir puc estudiar i puc donar-li més coneixement a la meva ment. En el casal em puc divertir amb els meus amics, com ell, que és el meu amic. A mi el que no m'agrada és alguna gent que no respecta. Els carrers no estiguin ben il·luminats, els bancs es moguin i es puguin caure, iguals que els columpis i tot per sentar-se. Quan vaig al col·le, que jo vaig sol, doncs vaig amb el perill constant de que pot passar alguna cosa mala. Cosa que tampoc m'agrada és que no posin res a la porteria del nostre col·le perquè sempre xutem la pilota a la porteria i se'n va cap al sorral. L'economia, per exemple, no? El bullying, maltracte de persones i animals i el canvi climàtic. Dels preus dels menjats, com que cada vegada es van sumar de preu, com d'1, 1,20 i la gent que tenia diners mínims ara Ja no té. Ja no té.